Hola veus, Catalunya no passarà de fase dilluns 7 de desembre i les restriccions continuaran com fins ara durant almenys 15 dies. El fre en la desescalada suposa que els centres comercials continuaran tancats. Pel que fa a la mobilitat, el confinament de cap de setmana que havia de passar a ser comarcal continuarà sent entre municipis. Així, els aforaments de l'interior de bars i restaurants, de comerços i d'activitats culturals no s'amplien i es mantenen com fins ara. El govern ha pres aquesta decisió perquè no es donen les condicions òptimes per passar de fase, ja que les dades epidemiològiques indiquen que la velocitat de contagi es troba per sobre del 0,9 punts, és a dir, per sobre del llindar establert per poder passar i avançar en la desescalada. I durant els pròxims dies podria incrementar-se encara més, segons el govern. El pla de les festes de Nadal, de moment, es manté. La previsió del govern era arribar a Nadal amb el tercer tram de desescalada, és a dir, amb mobilitat lliure, però això ja no serà possible perquè tot s'endarrereix un mínim de 15 dies més. Si al pla de Nadal aprovat aquest dimecres es fixava que la mobilitat continuava dependent del tram en què es trobés Catalunya, aquest dijous el govern ha canviat la seva versió i garanteix que es permetrà la mobilitat arreu de Catalunya per reunir-se en els dies assenyalats de celebració del Nadal amb independència dels trams de desescalada en què es trobi Catalunya. El Consejo Interterritorial ahir, evidentment, parla de perímetres de comunitats autònomes amb la flexibilització, en aquest cas sí, o amb el permís de poder-se moure per fer aquestes trobades familiars i, evidentment, si una persona es pot moure d'un altre territori dins l'estat espanyol a Catalunya per poder assistir a una trobada de Nadal familiar, íntima, només de 2 bombolles, amb el màxim aquest de 10 persones, també ho podrà fer algú que és d'un municipi i s'ha de desplaçar a l'altre. Això és tot, veus, molta responsabilitat com sempre i entre tots hem d'aconseguir aplanar aquesta corba, disminuir la velocitat de contagi per poder arribar a Nadal i celebrar les festes tan bé com puguem. Gràcies per la vostra atenció, més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat!